Avui us venim a parlar del projecte de rebranding d'ID Waste, on jo he tingut el rol de Project Manager i bàsicament he estat coordinant l'equip d'ID Waste i l'equip d'Espora, sobretot la part de disseny i d'estratègia, com abordar aquest projecte. Bàsicament es va començar a plantejar aquest projecte des d'un punt de vista de la problemàtica de on estava ID Waste. No? O sigui, un dels temes és que teníem molt clar quins eren els seus productes, quins eren els seus serveis, però no estaven comunicant i posicionant en el mercat de la manera que ells volien. Llavors, bàsicament, el que es va fer va ser com començar des del principi, veure quin era el seu propòsit, quina era la seva essència, no? I a partir d'allà començar a definir com era o com es volien posicionar principalment. I llavors, a partir d'aquí, derivar tot el que són els seus productes, els seus serveis, etc. No? Però tenir molt clar quin era el seu posicionament principal. Per fer aquesta nova marca vam seguir una metodologia que bàsicament vam començar analitzant el mercat, que va ser el punt principal per veure com estava la competència, què és el que destacava la competència, no? Com estructuraven els seus productes i serveis. I a partir d'aquí també vam analitzar un propi DAFO, no? el típic d'habilitats, amenaces, oportunitats i fortaleses, per veure què era el que ID Waste tenia per oferir al mercat i què és el que havia de tenir en compte i reforçar. No? Llavors, a partir d'aquí, tot això ens va donar com pistes per després poder començar a desenvolupar tot el que era l'estratègia comunicativa, la marca, la pàgina web, etc. El primer punt que vam fer va ser la pàgina web, que va ser tot un repte per al que comentava al principi, que fa falta tenir clar quin és el propòsit de marca per destacar-ho bé i a partir d'allà estructurar el web perquè qui entri, o sigui, l'usuari que entri a la pàgina web pugui trobar les coses de la manera que la marca vol. No? Llavors, a partir d'aquí vam començar a elaborar tot el que era la tonalitat de la marca, com ens volíem dirigir al nostre públic, quin havia de ser el nostre estil comunicatiu, etc. I això també ens va ajudar a redactar tot el contingut, no? I reforçar tot el contingut que hi havia a la pàgina web. Llavors, a partir d'aquí vam començar a reforçar també tot el que era la imatge corporativa. No? I aquí és interessant perquè hi ha un gran canvi, no? de com era abans amb com és ara. Abans la marca tenia més formes arrodonides, tenia uns colors més càlids, no? El taronja i el rosa. Llavors, quan vam definir el nou propòsit, que ens volíem posicionar d'una manera com molt tecnològica, enfocat molt a la solidesa, a la robustesa, a la veracitat al final, doncs el que vam voler va ser canviar aquestes formes més arrodonides per formes més quadrades, no? I l'element principal, diguéssim, de la marca ID Waste és el quadrat, perquè representa aquesta solidesa, aquesta seguretat. Llavors vam canviar el logo, sobretot per aquestes formes més quadrades, i també vam canviar els colors, no? Per unes tonalitats més verdes i més blaves que ens recordaven aquest àmbit tecnològic aplicat al medi ambient. Llavors, amb tot això el que vam fer va ser estirar-ho i començar a aplicar aquests nous colors i aquesta nova marca als diferents elements. No? Per exemple, tota la pàgina web també veureu que està reforçada amb aquests colors, que utilitza recursos gràfics que recorden aquests quadrats, etc. També totes les aplicacions que hem anat fent, per exemple, quan vam presentar la marca en el congrés a la Fira de Madrid, doncs vam fer tot el que era l'estand amb aquests colors, amb aquesta estètica minimalista, però alhora que transmetia aquesta tecnologia i el propòsit al final d'ID Waste. I a partir d'aquí ja queda l'última part, no? Que és en el camí on estem ara, que és tota aquesta part l'estratègia comunicativa de com volem comunicar, quins són els canals que hem de reforçar per a aquesta comunicació i al final que els usuaris sàpiguen que ID Waste està allà, no? I que és un fort competidor i que té una especialització en una matèria, no? I cal comunicar-ho bé perquè la gent sàpiga que estem allà. Casos d'èxit, això, no? De les xarxes socials que seleccionem, publicacions de nous productes, les fires a les que participem, no? Que també donen tota aquesta visibilitat. Llavors, ara mateix estem organitzant tot aquest calendari a un any vista perquè ID Waste pugui posicionar el mercat i al final aconseguir el propòsit inicial, que era aparèixer com a marca i posicionar com a marca tecnològica en gestió de residus dins del mercat.
Com aquests, són molts els projectes que hem portat de redisseny de marca i d'estratègia comunicativa, que podeu consultar-los a la nostra pàgina web, a l'apartat de casos d'èxit, i si voleu tenir més informació o consultar amb nosaltres com abordar el rebranding o l'estratègia comunicativa de la vostra marca, no dubteu en contactar-nos.